Soler! Què passa? Volíem comentar-te una cosa. Sí, volíem comentar-te una cosa. Es tracta del nostre candidat a les eleccions. Es tracta del nostre candidat a les A veure, eleccions. si em diu les coses una vegada, en general les entenc. Per tant, no entenc perquè me les repeteixen. És que volem que quedi clar que ell i jo tenim el mateix discurs. Jo encara diria més. Volem que quedi clar que no tenim un discurs diferent. M'ha quedat claríssim, per tant, ja em poden dir el que vulguin, però una vegada, eh? Doncs es tracta d'aquest... Espera, deixa'm dir a mi el que pensem tots dos. Perdona que et molesti, però crec que sóc plenament capaç de dir el que pensem tots dos sense equivocar-me. Per favor, a veure... Va, prou! Mira, res, només et volíem comentar que és que s'acosta la campanya electoral i el nostre candidat, Que és Joan Ridao. encara no ha aparegut. A veure, és que no és molt conegut. Bé, el Joan Herrera... D'iniciativa. Tampoc. Sí, però se'n recorden que sortia amb un cartellet amb el seu nom? Perquè si no, de què? Perquè si no, doncs collons, també foteu-li el cartellot en Ridao, que no costa res. Es pot intentar. Salutacions a la concurrència en general. Què tal? Encantat, Toni Soler. No, què va, Josep Ridao. Joan. Et diu Joan Ridao. Ah, és veritat, Joan Ridao. I soc de... Soc... Ets el candidat d'Esquerra a les eleccions generals. I un especialista en dret constitucional, Per collons. això parles raro. Clar. Que fort, no es coneix ben bé a si mateix. Em conec, però ben bé no sé de què. Soler, i qui es coneix realment a si mateix? Tots tenim un enigma indestriable. Què ha volgut dir? No en tinc ni idea. Però estic d'acord amb ell, eh? Ja. Senyor Soler, em pot dir quina posició he d'adoptar en aquest gag que, segons acord transitori amb l'equip de guió, em correspon d'interpretar i Com protagonitzar... parles, no? Sí, Sou que és d'Esquerra? no ho sé ben bé, perquè quan jo... De Rubí, no eres? Señorías, en virtud de la disposición transitoria séptima de la Ley Orgánica 3/96 del régimen jurídico, me dispongo a interpelar... Talleu, no és bona. A veure, Ridao, és a dir, així no anem enlloc. Què fas dient disposició transitòria? Home, he d'emprar un cert rigor tècnic, a desgrat de certa heterodòxia estilística. Que sóc de Ripoll, eh? No em vinguis amb subtileses, ara. A veure, primera, parla normal. Segona, cita Miquel Martí Pol de tant en tant. I tercera, parla d'Escòcia. Señorías, como dijo Martí Paul, todo está por hacer y todo es posible. Y como dijo Mel Gibson en Braveheart, Escocia merece ser libre. Si bien el régimen jurídico que fundamenta cierta taumaturgia retroactiva... Talla, Ridao. A veure, collons, no pots parlar sense dir régimen jurídico i collons, parlar en català! Esclar, ho diu el règim jurídic del Congrés. Jo el mato. No, Joan, tranquil. A veure, Joan, escolta'm, una mica més d'alegria, eh? I fes servir allò, home. Y por eso denunciamos el expolio contra Cataluña que supone el artículo 11 bis de la Ley Orgánica publicada en el BOE de 1997. Això no xuta. Queremos jugar nuestro propio partido y por ello hemos creado una comisión bilateral que estudiará la base legal sobre la cual Mira, establecer... crec que tinc una altra idea. A veure, Ridao, agafa això que tens allà. Cataluña es víctima de un latrocinio por culpa de un sistema financiero lesivo y esa situación les revertirá en su Això és un propia desastre. dinámica de intereses. Sembla un diputat seriós. Collons ho farem com vulguem muntar un pollo. Ja t'ho deia jo que havíem d'haver posat el Joel Joan, però no. Tu, vinga, tossut i tossut com sempre. Jo? Però si els meus candidats eren al teatre de guerrilla. Doncs com és possible que hem acabat posant aquest paio? Collons, perquè tu ho vas voler, eh? Jo? Però si va ser tu que me'l va imposar. Imposar! Jo! Mare de Déu, però si em volia fer un favor. Per cert, companys, si sóc motiu de controvèrsia entre vosaltres dos... Calla, collons! No, què és de posar? No, senyor.